Aquesta setmana som a Sant Antoni per parlar amb un empresari polític d'èxit que es convertí l'any 79 en el primer alcalde de Sant Antoni de l'època democràtica, un càrrec que precisament ja havia exercit son pare durant la república. Avui s'asseu a la cadira dels majors amb Vicent Marí Prats, s'estanyer. Avui de nit l'anam a sonar, sons i ritmes que trevoquen, molt de vi, carn i pa torà. Hola, bon dia. Com va? Com va això? Com estàs? Tot bé. Bé, i tu? Molt bé, aquí. Per aquí en Vicent els està esperant. Ai, do, jo buscava en Vicent. Com es troba ell? Bé, molt bé. Així, és quants anys té ja? Doncs en té 84. Ell diu que en té 48, però... Bueno, i tu deu pareixer. Al revés, sí, bueno. Bueno, podem passar, i els anys no perdonen. Exacte. Sí, passa. Gràcies. El món ja se n'ha anat, no hi ha més trampa ni que el tro, només un llaç que ens entrellaça. Bon dia. Bon dia. Vicent, es pot passar? Endavant. Sí. Com va aquest home? Bé, tot molt marxa. Bé, tu? Podem seure bé, eh? Jo també. Encantat de conèixer. Bueno, estava llegint. Sí, estava llegint el llibre de l'Arturo, d'aquest que havia estat secretari en 1902 de la universitat, devia ser. Oh, ja hi havia ajuntaments, no? Ja hi havia ajuntaments de l'Ajuntament de Vila. De Vila. Sí. En Pérez Cabrera. En Pérez Cabrera, no? Que va fer... La primera guia turística d'Eivissa, crec, sí. més o menys. Sí, bueno, va copiar moltes coses d'en Roman i d'algun altre, de dos o tres eivissencs. Molt bé. Conta moltes històries, però el més bo que té és l'inventari que fa. Fa un inventari de béns i de productes que s'embarcaven. És una notícia molt interessant. Crec que s'hauria de regalar un llibre d'aqueixos a cada escola. A cada escola. Ara no n'embarcam tants, ara les embarcam cap aquí. Sí, eh? També va bé. I menys mal, que si no... També va bé. Us agraden les coses d'endarrere? Molt, molt. A casa sempre s'havia parlat i com que sempre hem tingut botiga, i coneixíem pràcticament a mitja Eivissa. M'ho crec, tots els botiguers. I també teníem una virtut de saber els apellidos i els cognoms de totes les persones. Ja, per les apodos. Exactament, els malnoms. Perquè vos sou Vicent Marí Prats. Sí. S'Estanyer, ja us he sentit anomenar sempre en Vicent S'Estanyer. Bueno, S'Estanyer és el papà... De jove, era en Pepet de l'Estany, perquè el seu gualastre, sí. Era Pep, li deien en Pepet de l'Estany. Tots els meus tios van ser de l'Estany, sent que en el fondo eren cotxos. Cotxos? Perquè provenien de Sant Joan. El meu güelo té una història preciosa, perquè son pare... tenia 5 fills mascles i tenien una finqueta molt petita darrere la gasolinera de Sant Joan, que és el cotxe de la Britja. I es veu que es havien trempat o no sé què i s'anaren cap a Menorca a treballar a la mola. I vivien en el castell. I allí aprengueren a llegir i escriure tots molt bé. I el més gros, que era el meu güelo, va venir a fer servici a Eivissa i va fer un pou, ell tot sol, a la finca. I es veu que fent... que van en l'escoda, es veu que va començar a fer contes i va dir, diu, no va bé aquí. No I va escriure una carta a son pare, dient que ho dàs en el segon, que ell es feia carabiner. I quan va sentir cabo, el destinaren a Sant Antoni. I va anar a l'Estany i va veure una lota molt guapa, que tenia 10 anys menys que ell, i li va agradar tant que va anar a Sant Joan a buscar son pare i anaren a fer una copa a l'Estany i li va ensenyar la lota i diu, bueno, ets tu. I el sant demà la va fer fugir i se la va dur a Sant Joan. Carai!
Carai, carai. I d'aquí ve sa família, Marí. Així que de Sant Joan de la Britja. De Sant Joan de la Britja. De sa venda de la Britja. Sí. És curiós, és curiós. Sí. I vos on nasquereu? I quina vaig... casa nasquereu? On era? Ja no existeix sa casa, era d'alquiler. Allí on hi ha... A Casa Coronera, li deien. A 20 metres de la mà. Vaig néixer a 20 metres de la mà, però en els 20 mesos de casa ja havien fet una casa allí a la plaça de l'Iglesi, que obriren una botiga, i en aquella botiga va acabar dient-se els meus apellidos, Marí Prats. Marí Prats. I això va fer que algo inusual, les dones, totes les dones de la pagesia i de dins del poble em deien en Vicente Prats. I els homes me deien s'estanyer. I algun vell em deia escotxo. Algun vell que coneixia sa història, sí, no? Sí, sí, sí. I bueno, i passa a ser en Marí Prats. Avui en dia tot el poble coneix per en Marí Prats. Com era en aquella època? Vos sou nascut... El 35. 1935. De sa guerra, evidentment, no recordeu... Sí, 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 sí. Uf, record... És una cosa molt rara, la meva memòria és molt rara. És fabulosa perquè tinc molts de records de 2 anys, de 2, de 3 i de 4 anys, moltíssims records. Un poc per trauma i altres per memòria, no? Perquè tinc coses de partits del poble. Per exemple, vaig tenir una niñera 2 anys, i cada dia que em treia havia d'anar a tallar els cabells. I el seu germà era barber, i em passaven en Sucillon i em feia tac-tac-tac-tac-tac-tac-tac. Ale, ja estàs, a passejar. I això segur que ho recordeu com si fos ahir. Sí, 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 sí. Bueno, és que et podria retratar sa cadira i tot. Si ara ho fos una màquina de revelar, perquè sa màquina de retratar ja és dins el cap. Jo sempre he pensat que un fotografia. Així és. Recordeu la infància com una època polida, la sí, vostra Sant Antoni? Sí, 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 sí. Molt, molt polida. Nosaltres teníem la botiga, jo era fill únic, bastant mal criat, era un poc el lot del carrer Ample. Vaig ser... Mentre vaig ser molt petit, vaig ser allò d'entrar a totes les cases. Bueno, en aquell temps jo recordo haver entrat a totes les cases de Sant Antoni, eh? De 6 i 7 anys, totes les cases de Sant Antoni. I sense picar la porta, no? Menys el quartel de la Guàrdia Civil. Allí ho teníeu privat o us feia por? Mos feia por. No fos que us hi quedassa o no? Mos feia por. Són coses de la infància que els... Llavors era el quartel? El quartel estava en el carrer Ample, enfront d'allí on era, a Can Alfonso, perquè sí. això de a on era, a on era, no? A Sant Antoni... Passa sovint. Hi ha molts d'establiments que han hagut de tancar, i molts que tancaran, i serà molt difícil ressuscitar el poble. Molt. No és el mateix la part de baix, diguem, el passeig de la mà, que tots... Que el resto. Darrere. És molt difícil. Sempre que parla amb algú de Sant Antoni, li pregunto per això, que solia dir que Sant Antoni era el poble més polit d'Eivissa. I sempre parlàvem en passat. Vos també esteu d'acord? Jo sí, completament. A més, som molt pormenyí. I tinc un lema que crec que està bastant ben apuntat, que dic que Sant Antoni ha nascut tot lo bo, però per desgràcia també tot lo dolent. I això és molt difícil de remediar, perquè encara seguim. Ara tenim una tònica molt, molt difícil. Tothom, tots els eivissencs estan per vendre. Venen a casa seva. I hi ha quatre estrangers i quatre forasters que s'estan fent en tots els negocis
que funcionen en les seves mans. Quan jo era alcalde, en 1979, jo me lavava, vaig viatjar molt. Llavors era també president de l'Escal Club i viatjava molt per tota Espanya. I me lavava que érem el poble número 1 d'Espanya perquè teníem el 70% dels negocis en mans de natius. Jo crec que en aquest moment natius de Sant Antoni no tenim el 10%. I això és molt trist, eh? Parlàveu que havíeu set alcalde, vau ser el primer alcalde de Sant Antoni després de ser dit... De ser democràcia, sí. Exactament, després de... Ho hauria pogut ser antes. M'ho havien oferit antes. I per què diguéreu que no? Bueno, perquè no eren dels meus. Tal qual, tal qual. Sí, tal qual, sí, sí, sí. No, no eren dels meus. I llavors us ho va oferir algú, perquè estàreu per la gent més jove, que no us conegui, estàreu a SUCD, sí, que és partit de Nadal Fosuaret, veritat. Vaig ser un dels fundadors del CD i vàrem durar el que duràrem. Vaig ser del Comitè Nacional del CD. Tenc bastanta història del CD. Coneguera-ho, tractar-ho amb Adolfo Suárez? Sí, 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 sí. Com era aquell home? Bueno, jo crec que en aquell moment va ser un àngel que mos varen enviar, perquè jo el tenia per un falangista. I aquestes paraules, un dia que estàvem un poc en privat, els hi vaig dir. Sí, i ho comentàrem, perquè possiblement el que provenia més de les esquerres de tots els alcaldes d'Espanya, en aquell moment, de UCD, era jo. És de fer els comptes que el papà va ser l'alcalde de la República. I pels franquistes érem rojos. Uh-huh. Per tant, ara veu que alguna cosa blava, però bueno, m'ho duc mesclat. així anàvem molt poc disfressats. Ja, perquè... A casa sempre hem sent molt centristes. Uh-huh. Hem acceptat tothom. Astres extremistes. Uh-huh. Que els hi puguem dir a la cara que són uns extremistes i que estan equivocats. Uh-huh. Sempre, políticament, sempre hem estat enmig. Uh-huh. Un estar enmig que pareix que falta en la política d'avui, sí, dia. Sí, falta perquè se la volen repartir socialistes i el PP. I ocupen... Jo crec que és que la gent no sap que la democràcia és la forma menys dolenta de governar. Mm. Això la gent no en té concepte i és molt trist. Potser és la gent que no ha conegut altra perquè cosa. Gràcies a que estem a Europa, perquè si no estàssim a Europa ja hauríem tingut un cop d'estat, un cop d'estat. Ja hi va haver les proves aquelles del 23F, uh-huh, però n'hi hauria hagut algun més. Uh-huh. En una situació com estem avui en dia, política nacional, hi hauria un cop d'estat. Uh-huh. Si no estàssim a Europa. I ojo! No, sí, sí, que no hi ha res segur, no? Això s'està embrutant, no? Yeah. No anant per bon camí. Parlem de com us ficar-ho en el món del turisme. Com vau començar... Bueno, naltros, és a dir, naltros, me refereix a el papà i sa mamà o sa mamà i el papà, perquè en el fons de sa botiguera era sa mamà. Som la primera botiga que hi ha hagut de souvenirs a Eivissa. Els primers que han tocat souvenirs vam ser naltros. Que veníeu de souvenirs. Bueno, no recordeu? És molt especial el que feren, perquè nosaltres començàrem a vendre teixits, o millor dit, merceria, perquè el primer, quan els soldats, quan a Sant Antoni, que érem uns 1.200 habitants, hi havia 1.000 soldats. 1.000 soldats, la cuina estava aferrada a casa, durant un any els hi daren llenties mexicanes,
que els mexicans havien enviat als republicans, els havien enviat llenties, i quan destaparen els magatzems van dir a llevar la fam als soldats, i els hi daven llenties per dinar i per sopar, i el sant demà repeter. I nosaltres estàvem rodejats de llenties i de mosques. No he vist tantes mosques mai, perquè els soldats, quan ja anaren farts de llenties, havia algun que feia així ensoplat i referia... totes les cases de l'església estaven referides de... Eren negres, les cases, de tanta llentia ferrada i de tanta mosca. Sí, no, van ser 4 o 5 anys molt difícils. Difícils i durs. Molt difícils, però, bueno, la gent era feliç. Tens de fer comptes que Sant Antoni, tots, hi havia la meitat de Sant Antoni que eren pescadors i l'altra meitat pagesos. Els pescadors anaven a fer reminxo, que deien, no pescaven per vendre, perquè no, ningú comprava peix, sinó se'n feien el reminxo i de la meitat en feien caldo i uns fideus i de l'altra meitat frit. I també era repeter, però era més bo que se'n llenties. Això era quan encara hi havia peix, perquè ara els pescadors diuen que ja no hi ha peix. Bueno, els que saben pescar... Ja en troben, ja no? Ja en troben, però que no... Que n'hi ha molt menys, sí, eh? I que desapareixeran moltes varietats de peix, segurament. Això és urgent, és fer cotos, reserves marines. I aquí tenim un dels millors puestos d'Eivissa. La conia i les bledes. Això seria un criadero fabulós, si fessin una reserva en categoria. Que ja tenen cuidants de la coniera, que ja ningú pot desembarcar la coniera, ningú pot anar a fer vegellides ni vígaros. Em diu arribat a anar a la coniera. Agafar pagellides. Sí. Havíem arribat a anar a la coniera. La primera vegada que vaig anar a la coniera era anar amb una colla de jovenots, i venien 3 tinents que eren de la nostra edat, i anàvem a menjar cabrits. Que si l'hem ben sabut, yeah. Us l'hem arreglat. Sí. Fa poc celebràveu, que recordar, 50 anys de l'Hotel Bellamar. Sí. Com va començar aquesta història? Bueno, aquesta història començava que nosaltres, per exemple, teníem un bon negoci, en aquell moment, quizà, un dels millors negocis d'Eivissa, i estàvem molt animats en su turisme, i havíem fet una cafeteria, la cafeteria Es Poet, aquí, el 63, i el 65 vam decidir fer 40 habitacions, per dur-los conjunts en la cafeteria. Però en aquell moment va ser un moment tan especial per a Eivissa, que no sabem al final si serà bo o dolent, que els turoperadors necessitaven llits i van començar a fer préstamos. I em vengueren a buscar i em feien una oferta de fer-me un préstamo condicionat, diguem, a un contracte de pensió completa per diversos anys, i mos va agradar, i en vez de construir 40 habitacions, construirem aquest hotel que va començar el dia 28 de juliol de 1968, i l'obrirem el 29 de maig de l'any siguent. Obrirem 4 pisos de 5 pisos d'habitacions. Bueno, va ser una obertura d'aquelles... Es van construir 17 hotels en aquella fetge, i el Bellamar era el més petit. Va ser una apoteosis... Això és del que es parla del boom turístic, no? Sí, bueno, el boom turístic es pot dir que va començar en aquella fetge. Altres ja hi havia hagut, diguem, un petit boom, perquè jo record que quan hi havia el Portmany, que tenia 22 habitacions,
i el Sabines, que en tenia 11, i dos pensions a Sant Antoni, hi havia 200 persones a cada pensió. Uh-huh. Ara aquí... Però no tenien cap llit, eh? Clar, clar, clar. Estaven repartits per cases particulars. Aquí teniu unes vistes precioses de la badia de Portmany. Sí. Us agrada el que veus? No sé el significat de la pregunta. Si us agrada el que feim en no, aquest que, moment... El que veus, el que veus. Ah, el que veus. El que veus, sí. Quan mireu per... Bueno, sí, m'agrada moltíssim. Moltíssim. Que m'ha posat de la badia, no hi ha cap duda. Això és un abús gros. Però el que més me preocupa en aquest moment són els fondos marins de Sabadell. Els fondos marins són molt delicats i els maltracten molt. Ara no ho veus, però aquí, a l'esquerra, normalment hi ha 100 o 150 barcos fondejats dins el municipi de Sant Josep. I dins el municipi de Sant Antoni, sense comptar els 400 o 500 barcos que hi ha entre el Club Nàutic i els permisos de ports, hi deu haver 80 o 100 barcos més. I això és inaguantable, perquè tens de fer comptes que la majoria de barcos que hi ha, sobretot els que hi ha a la part de Sant Josep, són habitacions d'alquiler. Perquè hi ha canvi. Arriba un grup i els veig en la motxilla, més que no en la maleta, i hi ha canvi en el barco. Possiblement en aquesta temporada mateix hi ha hagut un 20% de les estàncies de la bahia de Sant Antoni han set en barcos. En barco. Però no està regulat, no. Ningú sap. La majoria de gent no sap el que cap de dir ara. Tant és així que, mira, després ahir van treure un barco amb una grua d'aquí, que ha estat un mes, que feia d'habitació. I aquests no fan més que deixar basura. Uh-huh. I potser amb abril o maig el tornen a dur a l'aigua. Sí. Sí, bueno, el perill està... Els retretes de servicis que duen els barcos que són de... I com és que la gent encara... A què és el que li agrada a la gent d'Eivissa? Per què torna de vacacions aquí? Bueno, això és una pregunta que podrien fer molts dels nostres clients. Nosaltres tenim, en el Vellamar, tenim un 20%, en tota la temporada tenim un 20% de repetidors. Et podríem ensenyar una carpeta ara ja per allà que ve, de reserves per allà que ve. Per exemple, per quan obrir un hotel enguany, la passada temporada teníem dos carpetes a zetes de queixes plenes de reserves i tots repetidors. Potser el que està clar és que si no conservam el medi ambient... Bueno, això del medi ambient, jo, per jo, és un problema crucial. Mundial. Uh-huh. Mundial, perquè parlam dels plàstics i si veiem les illes aquelles que hi ha pel Pacífic de plàstics, aquí encara no hi són, però que la mà està molt plena de plàstics, sí, i que és un perill molt gros, sí, perquè ara es parla molt de treure les micro... Els microplàstics. Els microplàstics. I què farem? Sí que hi ha que treure'ls, però seria millor tenir tots els submarinistes d'Eivissa en plantilla buscant plàstics i denunciant tot quin tira en l'estiu. Exactament. La qüestió seria que ningú embrutàs. Així no s'hauria de fer net. Sí, va ser un gran invent que resulta catastròfic. El plàstic. Vicent Maria Prats, se mos ha acabat el temps. Moltes gràcies per obrir-me ca vostra i que en salut mos tornem a veure. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres
tenim rotllo per rat. I aguantau fort, eh? Com sí, està ara. Sí. Gràcies per tot, Vicent. Joan, encantat, gràcies. I a tots vostès, els esperem la setmana que ve amb un altre convidat aquí, a la cadira de sota.